Jo el que vaig fer és donar-me dins un cotxe per a que es pugui aturar aquesta mega infraestructura que no la volem, no necessitem i que no ens han preguntat. Guerra, guerra, guerra! I destrossa la terra! Canya, canya, canya! I destrossa la muntanya! I no a la mar! Perquè no oblidem, aquestes dues càrregues, aquest traç trencat, són responsabilitat única de la Generalitat de Catalunya. Una Generalitat de Catalunya que està encara com part acusatòria en aquest procés. Això és intolerable. Com? Perquè hem decidit jugar al seu joc, portarem el mosso d'esquadra Manuel Cordón Molina a judici com a responsable de les càrregues amb 2 braços trencats i desenes de ferides. Seguirem lluitant perquè està demostrat que amb la lluita s'aconsegueixen els objectius. Evoluciona la societat i es pot parar els peus dels poderosos. No a la mà, llibertat encausades i la lluita continua!